per haver vingut i gràcies a en Lluís Puig, que fa un sacrifici de centenars de dies d'exili, com tants i tants dels nostres ja han fet pel passat, presidents de la Generalitat, homes polítics exiliats, a vegades enterrats en tots els cementiris d'Europa, per la mateixa raó, l'estat franquista, feixista, centralista de tots temps que vol ser Espanya. I això jo considero que Espanya no és una democràcia, cada vegada ho dic. Espanya és un estat postfranquista, és un deep state, que se'n diu un deep state, que té totes les estructures que s'han conservat, a vegades també amb els hereus, perquè tenim els nebots, les nebodes, els nets, tothom està encara allà, només veure els noms, ja s'entén amb els cognoms el que passa. I doncs el que ens està passant, jo esclar que espero que les figues madurin, però trobo que posen una mica de temps, però Ítaca és una mica més lluny que el que havíem pensat, diguem-ne. Doncs el que podem fer des d'aquí no és gaire cosa, sinó internacionalitzar el problema. És a dir, que Catalunya és també Catalunya Nord. I això és un problema perquè, esclar, hi ha ciutadans francesos com jo amb aquesta insígnia d'alcaldessa, doncs amb l'insígnia de la República Francesa hi ha gent com el Claudi Ferrer, que és aquí i que és el meu company de lluita cada dia. Hi ha el Jaume, que també no el veig. On ets, Jaume? També, doncs, gent del Vallespí que estem lluitant com a elegits per fer entendre la diferència nostra. És a dir, que el mot català no vol dir del Principat, no vol dir de València, no vol dir... No. El mot català designa una nació que té més de 1000 anys d'història. El nom català designa un poble que ha tingut el mar Mediterrani com un llac català. La paraula català designa tot el modernisme que ha estat una cosa increïble a l'inici del segle XX. La paraula català, també per tothom, és una paraula de resistència, d'un poble que encara és dempeus, estem dempeus. I això és una cosa que dona molta esperança i que també desespera, perquè tantes generacions, amb aquell afany d'independència, anar provant, anar lluitant, anar cantant com nosaltres i sempre tenir el mateix resultat de bloqueig, perquè hi ha aquest estat espanyol i l'estat francès que no vull descuidar aquí, perquè el paper de l'estat francès és vergonyós, vergonyós. El que passa a França de no voler entendre el que passa amb les minories que tenen a la vora, aquesta manera que té Europa de voler construir-se al centre, a partir d'un centre i no a partir dels punts d'articulació que són les fronteres legals que tenim, això és un error fatal que costarà la vida a Europa, jo penso, si no se n'adonen. Doncs el nostre paper aquí, el que feu, el comitè, el que feu, és extraordinari. Totes aquestes hores de solidaritat, tota aquesta cosa que diu que nosaltres també som catalans, no som catalans de segona categoria, com es pensa a vegades al Principat, i vull dir amb solemnitat perquè ho és. Ho sabeu que és la veritat, això, que a vegades hi ha un desconeixement del que som al Principat que fa por, però nosaltres també som catalans. I som catalans tant com els altres, i aquí, en aquest moment, pot ser que en un petit moment històric ho podem ser més i donar aquesta empenta que ajudarà al moviment. I això és la petita gota que volem donar a Catalunya, que volem donar al nostre país, a la nostra nació. L'Estat és una cosa, és una pertinència administrativa. La nació és una altra cosa. La nació és una pertinència de tot l'ésser, de tot el que som. I aquesta pertinència la compartim. I això s'ha d'entendre des de fora. I és això que tenim d'explicar. I això ho expliquem, fa 50 anys que ho expliquem, veig companys de lluita com el Jaume Pol, fa 50 anys que ho expliquem als francesos que no tenen res normalment, perquè és el poble, sabeu que té aquella cervell hexagonal, que és una malaltia com una altra, tenen el cervell mal fet. Però quan els hi repetim, al cap d'un moment ho comencen a entendre una mica. I doncs jo penso que aquesta obstinació que tenim, aquesta resistència, des de 1410, perquè és aquí que va començar el merder, finalment, doncs encara la tenim de conservar i estic molt contenta de veure que aquí hi ha gent de tota mena, de tots colors polítics, però que fan passar Catalunya a davant, perquè si el dia que entendrem que la transcendència primera és Catalunya, que tot l'altre ve en segon perquè no té importància, el que és important és fer país, tenir un país.
i per tenir un país el que ha fet passar a davant de tot. Doncs moltíssimes gràcies, Lluís, perquè el que heu fet amb el president és a dir, triar l'exili, que és una cosa molt difícil, perquè això vol dir no tornar a Catalunya, això vol dir deixar la família, això vol dir també tenir aquesta vida d'exiliats com una illa, allà, una illa al mig de Bèlgica, tenir aquesta manera de compartir la llengua que deu tenir encara una potència més gran, quan ets a fora, que ningú no l'entén a fora i que tu estàs amb aquesta cosa de família tancada. Aquest sacrifici que feu amb aquest vaixell així a Bèlgica mai no podrem donar les gràcies com caldria, però avui ho provo de fer almenys una mica. Doncs moltíssimes gràcies pel vostre sacrifici i que sapiguis que aquí, des d'aquí, farem tot el que podem, tots aquí, doncs tot el que podem, perquè al final de tot hi hagi una cosa, una costa, que en puguem dir, pot ser un dia. Gràcies.